Acreditar-nos amb el segell EMAS implica fer un pas endavant en el compromís adquirit l'any 2018, quan vam declarar l'emergència climàtica i quan vam manifestar l'interès de posicionar la cultura i els equipaments culturals, com el Museu de la Vida Rural, en l'educació cultural per la sostenibilitat. La sostenibilitat és el repte global al qual volem incidir i donar resposta des de la nostra activitat com a Fundació Carulla. I ho fem com? A través de la cultura i les arts, que són els nostres eixos. Entenem la sostenibilitat des d'un concepte global, no només climàtica, sinó també social, emocional i com a comunitat. Per aconseguir el segell, el procediment és meticulós, és exigent, és un model, la implantació d'un model, d'un sistema de gestió que implica definir molt bé els objectius que ens plantegem cada any des de la seva vinculació amb l'Agenda 2030 i la seva relació amb tots els aspectes mediambientals, però també de relació amb els proveïdors i de relació amb els treballadors i les treballadores. El Museu de la Vida Rural és l'equipament de la Fundació Carulla, és el nostre espai cultural i, per tant, havíem de passar un segell com l'EMAS, que el que fa és tendir cap a una manera de funcionar, cap a una organització més sostenible. No podíem no tendir cap aquí perquè la sostenibilitat és un dels nostres eixos. L'EMAS és el sistema de cogestió i auditoria mediambiental de la Unió Europea i és una eina que permet a qualsevol tipus d'organització gestionar els seus aspectes ambientals per obtenir un millor comportament ambiental. El fet de que el Museu de la Vida Rural, la Fundació Carulla, hagin obtingut l'EMAS és una gran oportunitat perquè apropa els temes ambientals a la societat en general. Hi ha moltes empreses també de caràcter, per exemple, industrial que han assolit l'EMAS, però habitualment la gent no va a visitar indústries. En canvi, un museu hi anem tots. Els avantatges de l'energia fotovoltaica són bàsicament tres. Primer, que és renovable. Segon avantatge, el preu. Avui en dia una placa solar pot estar costant el 10% del que valia fa 10 anys. I el tercer és l'escalabilitat. És a dir, pots instal·lar una instal·lació fotovoltaica amb una coberta de 6 metres, amb una vivenda particular, o amb una coberta de 14.000 metres, o amb un terreny. Per tant, això et permet democratitzar aquesta energia. La instal·lació fotovoltaica que es va fer aquí al Museu de la Vida Rural està formada per 104 mòduls de 450 watts, per tant estem parlant que hi ha uns 45 quilowatts aproximadament instal·lats. Aquests 45 quilowatts estan produint al voltant d'uns 48-49.000 quilowatts hora any. Això representa més o menys el 30% de les necessitats que té el museu. I quan vam voler dimensionar aquesta instal·lació ho vam fer sobretot perquè intentant minimitzar els excedents. És a dir, que tota l'electricitat que es produís es consumís, que no n'haguéssim d'injectar a la xarxa. Un sistema geotèrmic com aquest, una instal·lació com aquesta, té un impacte mediambiental, jo diria no nul, perquè nul no existeix res en aquest moment, però et puc assegurar que és el sistema més sostenible que es pot utilitzar avui per climatitzar un espai. Bàsicament perquè l'únic element que necessita per treballar és energia elèctrica. Si aquesta energia elèctrica, que a més no és molta, li podem subministrar localment a través d'unes plaques fotovoltaiques, ja reduïm molt la petjada. Per cada 1 quilowatt, un sistema geotèrmic t'entrega 4 quilowatts de calor, 4 quilowatts tèrmics. És molt o és poc? Comparem-ho amb un sistema de gasoil. Una caldera de gasoil per cada 1 quilowatt-hora tèrmic extret del gasoil que crema et dona 0,95 quilowatts-hora tèrmics. Parlem d'un rendiment d'un 400% en geotèrmica respecte a un 95% en gasoil. Aquest sistema geotèrmic aquí al museu porta funcionant més d'11 anys. De manera ininterrompuda, ha estat funcionant constantment, fins i tot s'ha utilitzat per donar servei a una ampliació que es va fer un temps amb una ala extra. És cert que amb el ritme de treball i les hores de funcionament que porta aquest equip i comptant amb aquest 70% estimatiu d'estalvi, jo crec que a hores d'ara, si no està amortitzat, poc li falta. Un jardí no botànic
ve a ser un jardí o un hort en què es cultiven una varietat de plantes, ja sigui cultius hortícoles, pel seu ús comestible, com també es combinen amb varietats ornamentals, però que ajuden a la biodiversitat, a la fauna, o altres plantes interessants pels seus usos, ja siguin també medicinals, varietats singulars. Sobretot ens centrem en posar diferents varietats d'una mateixa planta. Per exemple, de bledes, aquest any n'hem posat 3 o 4 varietats, i sobretot és això, com combina tot l'espai, el sistema de rotacions també que té, i les eines que es fan servir per treballar la terra, procurant la seva regeneració i la seva fertilitat. L'hort es rega amb el sobrant que ve de les 17 fonts de l'Espluga de Francolí, que ve a parar aquí a la séquia del museu, i aquesta aigua és la que es fa servir per regar. Es fa amb unes mangueres d'exsudació, i perquè no s'evapori el que fem és posar encoixinat sobre la terra, i aleshores una estratègia a llarg termini és anar treballant la fertilitat del sòl i la seva estructura, perquè realment on més es pot emmagatzemar aigua, i sobretot aigua de la pluja, és en el mateix sòl. El terrat ajardinat és un sistema constructiu que el que fa és que té podríem dir una bassa d'aigua al damunt de la coberta. I no és una coberta en si, sinó que és el sostre pla i que està impermeabilitzat molt adequadament i que allí hi ha un gruix d'aigua. Aquell gruix d'aigua fa que a la vegada sigui un element tèrmic, perquè quan hi ha un gruix determinat d'aigua ni passa tant el sol ni passa tant el fred. Això ja és un avantatge tèrmica. I l'altre és per concebre que a vista d'ocell, o vista de dron, sigui més agradable la vista, sigui més agradable l'espai, que no pas un enrajolat o un empedrat o un encimentat. L'aigua que sobre va amb uns tubs que estan posats en un nivell determinat. Quan aquella aigua arriba, aquella aigua està conduïda i se'n va al dipòsit de reserva. I aquest dipòsit de reserva serveix per regar el jardí i a la vegada, quan a l'estiu no plou tant, serveix tindre una cabuda de dipòsit, una cabuda d'aigua, per alimentar l'ajut aquest.